Molt bé, bon dia. Gràcies per venir, per ser aquí. Sembla que molts ja ens coneixem. Jo em dic Joan Escarravir i faig de metge aquí a l'Hospital Clínic i he muntat una mica aquest curs sobre l'experiència del pacient. Aquest curs és un curs amb un format una mica atípic. Hem volgut fer un repàs per sobre de quins són els elements que poden ser útils per abordar aquest tema de l'experiència del pacient. Avui parlarem d'aspectes molt generals de l'experiència del pacient, parlarem d'uns instruments per avaluar l'experiència, que són les enquestes, i farem una petita introducció a la tecnologia com a element que pot ajudar tant a avaluar l'experiència del pacient com a millorar-ho. Demà dedicarem bastant de temps a aspectes pràctics, a eines per poder avaluar l'experiència del pacient, exemples de com s'ha avaluat l'experiència del pacient o per què ha servit, i demà passat hi haurà una sessió, crec que molt interessant, sobre design thinking, que és una manera diferent d'abordar les perspectives dels usuaris d'un servei, no? Però entremig, tant demà com demà passat, hi ha dues sessions interessants que li diem els pacients fan de mestres. És a dir, quan vam fer el programa ens semblava que parlar de l'experiència del pacient sense posar-hi pacients era una mica una contradicció en termes, i per tant hem demanat a alguns pacients que abordin temes de la mateixa manera que els podíem abordar nosaltres. Demà a la tarda hi ha la perspectiva de gènere, hi ha les vivències personals de pacients en quant a l'estigma, en quant a altres aspectes de la malaltia, i el dia 11 els pacients parlen sobretot de comunicació, com veuen la comunicació des de la perspectiva dels pacients. Per tant, d'alguna manera, d'una manera provisional, aquest segurament no és el format, jo em sento més còmode, em sentaria més còmode que encara fos més híbrid, més barrejat, però comencem d'alguna manera per aquí. Si hem de parlar de l'experiència del pacient, a mi m'agrada posar aquesta imatge. El Joan Fontcuberta, que és un fotògraf que escriu molt bé, a més, explica aquest concepte de les imatges absents. Aquesta foto la coneixeu d'una manera, crec que tothom, no? És quan es van matar el Bin Laden. No discutirem si això està bé o malament, ara no és un tema bioètica. El que sí que hi ha imatges irrellevants aquí, amb tot el respecte, però aquest senyor, aquesta senyora, aquest... El que és rellevant és el que està aquí, no? El que és rellevant és el que no surt. Nosaltres el que volíem veure és la pantalla que veuen ells, no? Imagineu-vos que a tota aquesta gent els hi posem una bata blanca i estaríem una mica en l'escenari que molt sovint ens trobem, no? Seria el pacient no hi és i tots nosaltres estem discutint pel pacient, no? Per tant, hi ha un element d'imatge absent quan parlem d'experiència del pacient, que és el que hauríem de trencar una mica, no? En aquesta presentació, la sala potser no ajuda, però talleu quan vulgueu, discutim. Hi ha un parell d'exemples perquè, aviam si provoco una mica la vostra participació, l'aire condicionat ja haurà pujat una mica i per tant no tindreu l'excusa de la calor. Però m'agradaria compartir amb vosaltres tres preguntes. No? Per què ens interessem per l'experiència del pacient? Com es defineix i com es pot mesurar aquesta experiència del pacient? Això són els objectius d'aquesta sessió, no? Dura molt poquet i el text és igual, Jo crec que s'entén perfectament sense sentir el text. Looking for anything in particular, sir? Yes, that necklace there, how much is it? It's £270. I'll have it. Lovely. Would you like it gift wrapped? Yes, all right. Lovely. Let me just pop it in the box. There. Look, could we be quite quick? Certainly, sir. Ready in the flashiest of flashes. There. That's great. Not quite finished. Look, actually, I don't need the bag. I'll just put it in my pocket. No, this isn't a bag, sir. Really? This is so much more than a bag.
Could we be quite quick, please? Prontissimo. What's that? It's a cinnamon stick, sir. Actually, I can't. Oh, you won't regret it, sir. Just want a bet. It is but the work of a moment. Yeah. Almost finished. Almost finished? What else can there be? You're going to dip it in yogurt? Cover it with chocolate buttons? Who knows? We're going to pop it in the Christmas box. But I don't want a Christmas box. But you said you wanted a gift wrap. I did, but... This is the final flourish. Can I just pay? All we need now... Oh, God. ...is a sprig of holly. No bloody holly. But sir, the... Leave it, just leave it. Oh, looking around the jewellery section, I see. No, I was just looking around. I'm worried. Sembla que aquesta empresa estava molt enfocada a la satisfacció i el que no sabem al final no ens ho diu ahir, si per qui era el regal, no? I per què tenia tanta pressa aquell senyor. El que sí que aquesta idea de satisfacció, doncs aquesta empresa la fa amb les floretes, amb totes aquestes coses, la parafernàlia, i moltes vegades en el món de la salut hem parlat, o estem parlant d'una manera continuada de satisfacció, no? Hi ha algun treball com aquest que diu que els pacients que surten més satisfets de l'hospital tenen més mortalitat. És un treball americà que explica que, vaja bé dir, que has de sortir una mica empipat de l'hospital. Per què? Perquè segurament la venda de la satisfacció és molt amb les floretes que posen a la bossa. En el nostre cas és més proves, més exploracions, més exàmens. I això al final diu, estic satisfet perquè m'han fet un munt de coses. No valores les seqüeles que té això, l'impacte que pot tenir el sobrediagnòstic, el sobretractament. I d'alguna manera aquest enfoc per la satisfacció té limitacions, no? Per altra banda, quan ho preguntes, la satisfacció sempre és molt alta, no? Molt alta, i això és una llista de qualificacions de la satisfacció del nostre sistema que està per sempre per sobre de 8, no? Deu ser sobre 10 i 8 deu ser molt bo, no? El problema d'això és que no ens ajuda a aprendre, no? No ens ajuda gaire a aprendre què és el que podem fer o com ho podem fer per millorar. Jo una mica per discutir o per parlar del tema de la satisfacció m'invento aquesta història, no? El Pere és un esquiador que té 40 i escaig d'anys, és un molt, molt bon esquiador i just el mes de març, quan acaba la temporada d'esquí, es fa mal al genoll, no sé, lligaments, el que vulgueu, no? I aquesta situació doncs, l'angoixa molt perquè és un esquiador compulsiu. És a dir, que aquesta persona, el seu objectiu és esperar el mes de novembre o desembre per poder continuar esquiant i al final s'ha de sotmetre a una intervenció quirúrgica i que la intervenció quirúrgica va molt bé, vull dir, cap problema, immediatament se'n va cap a casa, sembla que tot va perfecte i va sobre rodes, però hi ha problemes, no? La rehabilitació s'equivoca, no la fan bé. Aquesta foto està equivocada perquè quan fas aquest exercici la cama dreta l'has de flexionar. Això si algun fisio em renyarà per aquesta foto, però bueno, és la que hi havia per internet. Aquest pacient resulta que té un embolic amb la medicació. Inventeu-vos aquí la llista de coses que vulgueu, sobretot els problemes que té aquest pacient. I la traca final és que el mes de juliol li diuen que potser s'ha de tornar a operar. Aquesta és la traca final. Però els camins del senyor són inescrutables i el mes de novembre la Masella inaugura la temporada i el nostre amic en Pere esquia sense dolor. I esquia com abans que es fes mal. No? Clar, si preguntem sobre la satisfacció d'aquesta persona, potser sortiria una gràfica d'aquest tipus. No? Si preguntéssim immediatament després de l'alta, la satisfacció és molt alta, no?
està molt content, està anat molt bé, ràpidament cap a casa, menys greu del que ens semblava. Si preguntem al mes de juliol, la satisfacció pot ser horrorosa, no? Si preguntem al mes de novembre, segurament és molt bona, no? Després de la primera esquiada, fantàstic, potser se'n recorda una mica del que ha passat. Si preguntem al mes de març, quan acaba la temporada, segur que la satisfacció és molt alta perquè ha esquiat tot l'any d'una manera perfecta. Són moltes variables que hem de combinar quan parlem de satisfacció, perquè aquesta cruïlla, que segurament no és excloent, però que ens planteja satisfacció o experiència del pacient, jo crec que és important que la tinguem en compte i que la tinguem present, perquè d'alguna manera a vegades es pot plantejar això com una oposició o com una cosa que no tingui res a veure amb l'altra. Està clar que l'objectiu de l'atenció sanitària no és fer la gent feliç. És a dir, que el que aspira la gent doncs és a curar-se, a mitigar la malaltia, a evitar la malaltia. I el concepte de felicitat va per un altre lloc, va per una altra banda, i no l'hauríem de barrejar. La pel·lícula aquesta del Mr. Bean a mi em fa gràcia per aquesta idea, no? De que la felicitat del client en aquell cas era la rapidesa. Ell volia enllestir ràpid. Totes les coses que li posaven no les havia demanat. I d'alguna manera li posen i l'insisteixen i no té límit, no té aturador. És a dir, la satisfacció és com una mena de bulldozer que passa, pum, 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 jo haig de complir això perquè vull que la gent estigui satisfeta. I amb això perdem una mica el nord, perdem una mica el nord de quin és l'objectiu del que hem de fer. Aquest és un article molt interessant, és un article molt curtet, els articles bons són curts, eh? És a dir, aquest article té, és d'aquests del New England que té un parell de paginetes, però em sembla que és molt, molt il·lustratiu, no?, quan parla de la satisfacció, perquè explica bé que la satisfacció està influïda per factors extramèdics, en el nostre cas, molt influïda, l'aparent confort, l'aparent empatia, l'aparent cordialitat, i que aparent, eh?, perquè moltes vegades és més aparent que no pas real. Té un component subjectiu molt important, no? Si tu vas a un lloc i esperes que és un desastre, si ho fan mig bé, dius, bueno, tampoc era tan dolent, no? Per tant, la teva satisfacció és molt alta, perquè parties d'expectatives. I té a veure amb habilitats comunicatives, no? Entre el doctor House i un imbècil simpàtic, doncs segurament hi ha un entremig, no? I aquest imbècil simpàtic pot ser tan simpàtic que amagui moltes coses, no? Aquestes habilitats comunicatives no necessàriament es relacionen amb les habilitats tècniques i això pot emmascarar allò que li diem satisfacció o allò que ens satisfà més o menys, no? Moltes vegades la satisfacció es centra en un esdeveniment, no en el procés. Això és molt important perquè cometem l'error, sobretot els metges, no? Jo ho he fet bé això que havia de fer. Doncs clar, però al pacient li interessa tot, no li interessa només que una part, li interessa que totes les parts funcionin, que estigui molt clar, no? Centra molt aquesta satisfacció entre la relació entre el pacient i el proveïdor, oblida una mica el context també compta molt, no? El moment que demanem, després quan parlem de les enquestes veurem que el moment en què es fa la pregunta és important i determina moltes coses que fem, no? I a més, no hi ha una definició compartida de satisfacció del pacient. No ho sabem com es defineix això. És tan difícil com, o quasi tan difícil, com veure el dolor, com veure la dísnia, quin té més, quin té menys. Amb les mateixes circumstàncies, algú pot tenir satisfaccions diferents. La qual cosa no vol dir, ni el resum d'aquesta introducció vol dir, que l'objectiu sigui que la gent se'n vagi una mica empipada de l'hospital. Eh? Aquest no és l'objectiu de la presentació. L'objectiu és no centrar-nos única i exclusivament en la satisfacció com un element de cura. No? Però hi ha un altre argument. Cada cop hi ha més literatura que ens parla de l'experiència del pacient com una de les potes de la qualitat, com un dels tres pilars de la qualitat. No? Si nosaltres parlem de la qualitat de l'atenció, està clar que la seguretat és el primer. Qualsevol procediment o atenció insegur és impossible que sigui de qualitat. És impossible, per tant ja no discutim. Nosaltres hem de fer coses que siguin segures. La segona cosa perquè aquesta atenció sigui de qualitat és l'efectivitat. Allò que fem ha de servir per alguna cosa. Petita, potser molt petita, però ha de servir per alguna cosa. Massa vegades fem coses que són segures però que no serveixen per res. Si no serveix per res, això de la qualitat no té sentit.
Però la tercera pota, que és la que discutirem avui i en parlarem força estona, és la de l'experiència del pacient, és la tercera pota de la qualitat. És a dir, si nosaltres som incapaços de millorar aquesta experiència que té el pacient quan es relaciona amb l'atenció sanitària, difícilment podrem parlar de qualitat. Per tant, en aquesta primera part, per què aquesta primera pregunta que fèiem amb la meva presentació, és a dir, per què ens preocupem de l'experiència del pacient? Jo diria perquè la satisfacció és insuficient, no és suficient per avaluar el que fem, perquè l'experiència del pacient és un pilar de la qualitat i segurament perquè està de moda. És a dir, el fet que estigui de moda no és un pecat. No? I les modes, els trend topics, es diu trend topic, em sembla, ben dit, així és tipus model, no? Serveixen per cridar l'atenció. I cridar l'atenció sobre un tema rellevant no és dolent. No? És a dir, per tant, és probable que ara parlem d'experiència del pacient i que ens omplim la boca perquè està de moda. I no passa res. És a dir, no ho dic com un to pejoratiu. És a dir, fa un temps van estar de moda altres coses, la seguretat clínica, per exemple, les amigdalectomies a tot quisqui. No? Hi ha coses més negatives que altres. Però ara, diem, escolti, ens ocupem de l'experiència del pacient. Intento haver-vos convençut sobre aquest tema. Com es defineix aquesta experiència del pacient? Això és molt complicat, eh? És molt complicat. La pràctica clínica, lligant amb el tema que us deia de les modes, ha evolucionat d'una manera diferent al llarg del temps. Jo aquí faig una simplificació intel·lectual per fer arribar l'aigua al meu molí, perquè ja que jo faig la presentació vull arribar a un lloc i em permet unes certes llicències. Segur que és més complicat, però la clínica comença a fer relativament poc. Els metges ens hem interessat molt poc dels malalts. Fins fa 100 anys o 150 anys no hem tingut massa interès. No? És a dir, al segle XIII, amb les universitats, quan vam portar l'estudi de la medicina a les universitats, vam començar a cremar bruixes, que eren les que sabien els quatre remeis que funcionaven, i vam deixar d'ocupar-nos d'una part del coneixement comunitari. I vam estudiar anatomia, fisiologia, tota una colla de coses. Fins a mitjans del segle XIX, els metges no teníem cap tractament eficaç, només en teníem dos d'eficaços. Algú se li acudeix quins dos tractaments teníem a mitjans del segle XIX? Eficaços, que funcionessin. La llima per l'escorbut i la vacuna de la verola, que per cert van fer proves en nens d'hospicis per veure si funcionava o no. No hi havia tractaments eficaços a mitjans del segle XIX, jo no en conec cap. Eficaç, no en conec cap. I a mitjans del segle XIX comencem a estudiar els hospitals militars. Les guerres del segle XVIII havien omplert els hospitals de soldats ferits i els soldats no tenen pudor i són disciplinats. Per tant, l'autoritat era allò que regia la pràctica clínica. L'ENEC, tots els grans clínics comencen amb aquesta autoritat. Alguns aborden un tema de paternalisme com a pràctica clínica, però l'interès per les persones comença amb les infermeres, la Florence Nightingale, és a dir, que el cuidar té més importància que el curar o té tanta importància com el curar. I amb aquesta evolució de moda arribem a l'autonomia i l'autonomia és firmar el consentiment informat. És a dir, acabem fent aquesta evolució. Des d'un punt de vista de l'avaluació de la qualitat, les modes passen si fa no fa igual. No? La Bedis Dona Bedian ens parla de la qualitat, el pacient no surt quasi per enlloc, parla de qualitat percebuda, però molt poquet. A la Bedis Dona Bedian li interessa l'estructura, el procés i, al meu punt de vista, una mica els resultats, però li interessa molt més el procés. Cochrane ens parla de l'efectivitat amb una idea molt important. Aquesta és la cartilla militar del Cochrane. El Cochrane va lluitar contra els feixistes al front d'Aragó i portava una ambulància. I el Cochrane, al front d'Aragó, va aprendre una cosa molt important, que és a qui m'enduc, el més greu o el que té més possibilitats de curar-se. Una decisió crucial, eh? És a dir, si t'endús el més greu, potser es mor pel camí. Sí, i aquesta decisió és l'essència de l'efectivitat, no? És saber triar, molt important, és extraordinàriament important. I hem avançat amb el tema de la seguretat, també és molt important. Però tot això, quina característica té tot això que us intento sintetitzar d'aquesta manera? Tot això es fa sense el pacient. És a dir, res de tot això d'aquí, res, o pràcticament res, no es defineix des de la perspectiva del pacient. Per tant, tenim un problema. Tenim un problema si ens creiem que hi ha un canvi de paradigma
que en aquests moments el paradigma és el valor. Si ens creiem que el paradigma és el valor, aquest valor només el podem veure des de la perspectiva del pacient. El valor el decideix el consumidor, no el proveïdor, a tot arreu. Quan aneu a un restaurant a dinar, el plat us agrada o no us agrada. El cuiner us pot explicar totes les virgueries que vulgui, tot el que li ha costat. Però el plat us agrada o no us agrada. Hi ha una paella que a mi m'agrada i la paella que no m'agrada. Jo no sóc expert, sóc un cuiner horrorós i la meva dona cuida molt bé. Però la paella m'agrada o no m'agrada. Després vindrà algú que dirà, no, és que hi he posat uns tocs de canyella, hi he posat no sé què, molt de gust. Però el servei, la qualitat del servei, la defineix l'usuari. I això ens passa exactament igual a nosaltres. Podem explicar el que vulguem, però la qualitat del servei la decideix el valor, la decideix qui rep aquest servei. I el Michael Porter suggereix que el valor és els outcomes, els resultats dividit del cost. I per tant, aquesta fórmula és molt important. És molt important per no caure en una trampa. En una trampa que dius que necessitem més diners per poder fer això. Segurament és veritat, eh? Tots necessitem més diners, però vigila, si vols augmentar el valor i augmentes el denominador, per augmentar el valor el numerador ha d'augmentar molt. Has d'obtenir molts resultats si la teva estratègia és que necessites més diners, que segurament és veritat. Però si ens creiem aquesta fórmula del valor conceptual, si ho basem en diners, hem d'augmentar molt els resultats. Per què no ens ho mirem al revés? Diem, escolti'm, quins són els màxims resultats que puc obtenir amb els diners que tinc? Aquest és un plantejament diferent. Podem maximitzar el valor amb el que tenim. Insisteixo que això no treu que podem necessitar més diners. Segurament en necessitem més. Però hem de vigilar que si nosaltres ens enfoquem amb els diners, hem d'augmentar extraordinàriament els resultats que nosaltres obtenim pels pacients. I tot això no ho podem oblidar si volem parlar d'experiència del pacient i volem parlar de valor, de quins són els objectius de la medicina. I els objectius de la medicina és evitar el sofriment. Cassel ho explicava molt bé fa quasi 30 anys, amb aquesta idea suffering as a focus. El nostre focus és el sofriment dels pacients. Hi ha un sofriment que nosaltres podem mitigar, no podem evitar, el mal diagnòstic, dic, tinc un càncer. Això no podem evitar aquest sofriment, però el podem mitigar de la manera que ho diem, de la manera que acompanyem el pacient. Però hi ha un sofriment, que és l'organitzatiu, que aquest el podem evitar del tot. Aquest sofriment organitzatiu, canvis d'horaris, retards en les cites, esperes, confusions, això ho podem no mitigar, ho podem evitar. I aquest és un element molt important amb el tema de l'experiència del pacient. El segon element del marc conceptual és aquesta idea de que això és una feina de dos. És a dir, jo ballo fatal, perquè jo quan ballo trepitjo. Per tant, però la gent que en sap diuen que el tango és molt difícil i que, per tant, aquesta sincronia entre els dos ballarins és extraordinàriament important. I aquest article, que és de l'any 1999, segle passat, és un article antic, i ja ens parla de que si volem mitigar aquest sofriment, si volem evitar el sofriment evitable, hem d'anar aparellats, no? Pacients i professionals de la salut. I això ens porta al tercer element important, que també en parlarem després, és que la millor manera de fer tot això és dissenyant junts els serveis. La millor manera d'anar a la una és dissenyant plegats els serveis. I per tant, aquests són els dos o tres elements que defineixen una mica què és això de l'experiència del pacient. Des d'un punt de vista acadèmic, l'experiència del pacient és la suma d'interaccions que es fan en el marc de la cultura d'una organització i que influeixen la percepció dels pacients a través del contínuum assistencial. Es queden descansats, quan fan aquestes definicions acadèmiques. És a dir, te les vaig llegir dues o tres vegades per entendre. Jo sóc més simplista. La definició d'experiència del pacient és això. És a dir, que els dissenyadors fan la seva vorera i el pacient passa pel lloc que li convé. Busca dreceres. Per cert, quan plou, el pacient no passa pel lloc aquest, sinó que passa per la vorera. És a dir, l'experiència del pacient pot canviar, perquè quan plou, la drecera està absolutament enfangada i el pacient passa per la vorera. Per tant, l'experiència del pacient no és constant, no té per què ser-ho, no és sempre exactament la mateixa i pot canviar en funció d'un munt de circumstàncies.
Aquesta és una pel·liculeta de 20 segons que a mi em sembla extraordinàriament il·lustrativa per dir què és l'experiència del pacient. Les paraules ja veureu que tampoc són importants, eh? An event seen from one point of view gives one impression. Seen from another point of view, it gives quite a different impression. But it's only when you get the whole picture you can fully understand what's going on. Jo diria que aquesta és la millor definició de l'experiència del pacient. No? Si tu mires des d'un punt de vista, veus un paio que corre amb un aspecte una mica, diguem-ne, dubtós. A la segona perspectiva no tens dubtes, va robar, que és el que he dit, si només veiéssim allò. Però d'alguna manera, com diu The Guardian, que sembla ser que és un diari seriós, si agafes una altra perspectiva més àmplia, segurament la idea que te'n fas del cas és diferent. La definició de l'experiència del pacient és aquesta, la de mirar d'agafar una perspectiva més àmplia. Com d'àmplia? Com puguem? Fins a on? Fins on puguem? I d'alguna manera aquesta és una mica la idea que nosaltres posem d'experiència del pacient. Hi ha alguns elements que són importants. Si aneu a un bar, jo he anat amb la meva dona i em va passar divendres passat. Vam demanar una cervesa i una aigua i aquí li van donar la cervesa. Jo volia l'aigua. Fem moltes suposicions, ho suposem sempre. I això és un dels errors que cometem quan avaluem l'experiència del pacient. No? Quina imatge us estimeu més, l'A o la B? Val més veure-hi borrós que no veure-hi gens. No? I és imperfecte l'A, eh? Jo no puc definir gaires coses. Però veig un senyor, sembla un senyor que va en bicicleta, que porta un cistell, amb la B no veig res. De vegades la perfecció ens paralitza, o l'interès per la perfecció ens paralitza. I això no és bo, no? I la tercera cosa al voltant de l'experiència del pacient que jo no sé definir és dir que hem de passar a l'acció. L'Àngela Coulter diu que no és ètic preguntar si després no estàs disposat a fer alguna cosa. Molt petit, potser una cosa molt petita, minúscula, que potser en el conjunt del sistema és com una gota d'aigua a l'oceà, però és igual, hem de passar a l'acció, no té sentit preguntar, interessar-nos per l'experiència del pacient i no passar a l'acció. L'experiència del pacient a l'hospital, i això és una feina que després ja ho veureu amb la Marga Jansà, l'hem fet, la situem en una mena de piràmide, no? Diem, escolti'm, l'experiència del pacient no és un bolet que neix allà on sigui, la base de la relació amb els pacients és la informació és el tracte personal, és l'obligació d'informar, això és el punt de partida. Quan abordem sobretot malalties cròniques que hem de canviar els estils de vida, ens interessa l'efectivitat, per això l'educació terapèutica és molt important, per donar eines als pacients per poder fer aquest canvi, eines molt diverses, l'educació estructurada és la nostra responsabilitat més important, però el pacient expert pot jugar un paper, els grups de pacients poden jugar un paper. Com hem de dissenyar aquesta educació estructurada? Home, hem d'identificar l'experiència del pacient. D'alguna manera, aquesta experiència del pacient es pot identificar necessitats no cobertes, ens pot ajudar a no fer suposicions, a veure quin és el context real. I com que hem de vestir una cosa molt complicada, ens interessa molt la participació del pacient. Gestionar la complexitat no es fa a través de l'autoritat tècnica, sinó que s'ha de fer a través de la cooperació, la participació i la implicació del pacient. I això no és una piràmide que vagi superant un graó després d'un altre. Nosaltres veiem que això està molt barrejat, és a dir, que hi ha moltes interaccions entre la participació, la informació, l'educació terapèutica i l'experiència del pacient, i per tant, si nosaltres haguéssim de treballar, diríem que la vida real treballem aquí al mig, no? Treballem en aquesta àrea d'aquí, i és on desenvolupem una gran part de la feina. És cert que cada un d'aquests elements té metodologies pròpies, és cert que algú es pot ocupar i farà moltes aportacions si treballa només amb informació, però el que no pot oblidar és que tot això està molt interrelacionat. I això nosaltres li diem al model PX Clínic per posar una marca i per dir alguna cosa, i dir, escolti'm, aquest model es basa molt en l'abordatge interdisciplinar, es basa en compartir casos d'èxit, es basa en l'elaboració de materials pràctics, intentem crear xarxes de professionals, tenim un newsletter que es diu Educators, en el qual intentem resumir totes aquestes discussions que fem. Volem barrejar metodologies qualitatives i quantitatives,
Fem activitats formatives, programes estructurats d'educació terapèutica i sobretot, el que intentem és esforçar-nos per incorporar sistemàticament la perspectiva del pacient en totes aquestes coses que nosaltres fem. No? El conèixer l'experiència del pacient ens dona més coneixement de la malaltia, ens permet tenir informació per avaluar, facilita la mobilitat a través del sistema, facilita la implementació de totes aquestes coses que nosaltres volem i d'alguna manera parlem de serveis i parlem de persones, no? Parlem d'organització del servei i parlem de l'atenció a les persones d'una manera molt, molt, molt interrelacionada, no? La idea seria que totes les taules on es discuteixen coses que afecten els pacients hi haguessin pacients, no? De la manera que puguem, de la manera que vulguem, no? Hi ha moltes maneres de promoure aquesta participació, però sobretot hi ha un factor que quan t'acostumes a incloure pacients a les taules, la primera cosa que veus és que el llenguatge que fa servir canvia. El llenguatge de la taula, de la reunió que tu tens, canvia. Hi ha una pregunta important. Posaríeu pacients a la comissió de mortalitat de l'hospital? Aquesta pregunta és important. El director general d'aquest hospital va dir que sí. I, per tant, nosaltres treballarem perquè aviat, un dia, quan el sistema estigui madur, quan tothom ho vegi clar, no s'ha de fer demà al dematí, posarem pacients a la comissió de mortalitat. Perquè és el que toques. Allà on es discuteixen coses que afecten els pacients i hem de posar pacients. Si no, no té sentit que parlem d'avaluació de l'experiència del pacient. I, per tant, aquesta idea de nothing about me without me és una idea que nosaltres volem incloure modestament, amb moltes dificultats, sense poder dir que ens n'hem sortit. Estem en un camí. Això és un procés llarg i que realment hi ha moltes més dificultats de les que no ens pensem. Però hem de tenir clar quina és la direcció. Si ens creiem això de la seguretat, l'efectivitat i l'experiència, això va en aquesta direcció, no pot anar en una altra direcció. I quan parlem de l'experiència del pacient, també és una simplificació intel·lectual. És una simplificació, la Marga és la que em fan recordar sempre, i hem de parlar, l'experiència del pacient vol dir dels cuidadors, dels professionals, de l'entorn, del sistema. O sigui, parlem d'experiència del pacient perquè és la traducció automàtica de l'anglicisme, patient experience, no? Però l'experiència del pacient és una mica més complicada que el jo. És una mica més complicada i va una mica més enllà, no? Com es pot mesurar l'experiència del pacient? Bàsicament, si haguéssim de fer només una cosa molt simple, i em pregunteu, no? Pregunteu l'experiència del pacient, no? Aquí expliquen molt clar que de les prioritats per transformar l'atenció sanitària, el número 8 que posen aquests del National Health Service és la de dir, escolti, preguntin al pacient, pregunti-li veure què és allò que li interessa, allò que li preocupa, què és allò que faria per millorar l'atenció. Preguntar és tan senzill. Podem posar més mètode, podem descriure més coses, però si nosaltres haguéssim de dir una cosa que realment pugui interessar al pacient, jo diria aquesta. Des d'un punt de vista acadèmic, la manera d'avaluar l'experiència del pacient crec que resumeix bastant bé en aquest quadre, no? Podem trobar coses molt generalitzables. Una enquesta ben feta, l'Isma Cerdà ens en parlarà després, si està ben feta una enquesta pot ser molt generalitzable. Podem tenir molta informació a partir d'aquesta enquesta. Però podem tenir coses menys generalitzables, com poden ser les queixes i les reclamacions, per exemple. És una altra manera de tenir informació i de veure què és el que pot ser interessant o no. Hi ha coses que són molt més descriptives. Us asseguro que una entrevista de 3/4 d'hora o una hora amb un pacient que l'hem tractat per un càncer de pulmó dona moltíssima informació. És a dir, aquesta entrevista la fas, necessites una cadira, necessites una mica de temps, però no necessites cap tecnologia. I si tu fas aquesta entrevista no com història clínica, sinó com narrativa, aquesta narrativa et dona moltíssims detalls, et dona moltíssims detalls que aprens moltes, moltes coses. Hi ha coses menys descriptives, per exemple, tu pots posar caretes d'aquestes que riuen per veure si li ha agradat o no el que has fet. Segurament no és descriptiu, però et dona informació. La perfecció paralitza. És a dir, jo no conec el mètode millor per poder avaluar l'experiència del pacient. El que s'ha de fer és avaluar-la. Posar seny, buscar quins recursos tens, quines disponibilitats tens i avaluar aquesta experiència del pacient.
La metàfora que m'agrada fer servir és que segurament amb l'avaluació de l'experiència del pacient hi ha una cosa que va bé, que és la de la càmera lenta. Moltes vegades diem el mal, el Pere, aquell mal que us explicava de la, del genoll, doncs s'ha fet mal al genoll esquiant i l'operen. Però entremig passen moltes coses. Estem molt acostumats a parlar de procediments i a parlar de professions. El metge l'ha visitat, la infermera ha fet no sé què, la fisioterapeuta ha fet no sé quantos. Però la càmera lenta és una estratègia que ens ajuda a veure tot allò que passa des de que es trenca el lligament fins que entra el quiròfan, o des de que es trenca el lligament fins que torna a esquiar el mes de novembre de l'any que ve. I per això hem de començar a pensar en tasques més que en professions, i hem de començar a pensar en aquesta visió de tot el procés més que els procediments. Difícilment avaluarem l'experiència del pacient si només parlem de com han fet el cateterisme cardíac. La resposta segurament bé. No aporta més informació. Però si nosaltres parlem de la preparació, de la informació que li han donat, de la participació en la presa de decisions, tot això són tasques que conformen tot aquest procés. I aquí és on tenim oportunitats de millora. Depèn de com ho preguntem, aquí és on podem millorar, no en un altre lloc. Aquí és on podem dir, aquí hi ha una oportunitat de millora i aquí no hi és. En el programa, jo ara parlaré una mica de mesures i evitaré parlar, com a mínim a fons, de les mesures que ja explicaran altres molt millor que jo. No? D'alguna manera, en aquest marc, és el que ens hauríem de moure per veure què fem servir per avaluar l'experiència del pacient. Tot el tema de les enquestes, l'Isma Cerdà i la Maria Jesús Bertran ens ho explicaran ara a la propera sessió. Demà el Xavier Cleris i la Gemma Peralta ens parlaran una mica més del que són les entrevistes, els grups focals, etc. La Imma Grau i el Manel Santinyà ens parlaran d'un altre concepte molt important, és fer servir la informació que ja tenim. Hi ha un munt d'informació disponible al sistema, als hospitals, a la primera, hi ha un munt d'informació. I aquesta informació no la infrautilitzem. Aquí ens paralitza la P inferior a 0,05, ens paralitza la significació. Estem sempre amb el miratge de dir, és significatiu? Miri, si vostè pregunta a uns pacients i 5 pacients li diuen que la consulta comença tard, la probabilitat de que la consulta comenci tard és molt alta. És molt alta. Miri-ho, busqui-ho, averigui-ho, però la probabilitat és molt alta. Si 5 o 6 reclamacions diuen que en un punt d'atenció el professional mossega, és probable que mossegui. No necessitem estadístiques. Per tant, moltes vegades la identificació de l'experiència del pacient és una bandera vermella, és una alarma, és un avís, perquè anem a mirar allà una mica més de profunditat. Anem a mirar-ho i no fem judicis previs, però anem a mirar-ho. Si les reclamacions et diuen que en aquell punt algú mossega, probablement mossega. Per moltes raons, perquè el lloc no és adequat, perquè la sobrecàrrega... Això jo no ho jutjo. Per tant, aquest canvi d'actitud és molt important. Quan jo parlo sobretot amb els meus col·legues metges, diuen, no, però és significativa la mostra. Què vol dir la mostra significativa? Qui representa els pacients? On és una mostra de pacients? Aquest és un altre error que cometem quan ho avaluem. No? A mi em fa l'efecte que l'aproximació, almenys la que intento fer servir, és dir, no, busquem els arquetips, busquem els pacients tipus. Si nosaltres volem parlar de la diabetis, en general, doncs segurament hauríem de posar a la taula una mare d'un nen que es punxa insulina, hauríem de posar a un adolescent que és diabètic i es punxa insulina, hauríem de pensar una persona molt gran que ha de fer règim i pren una pastilla, una persona molt activa que fa esport i que fa activitats i que és insulina dependent, una noia que fa hiperglucèmia durant l'embaràs. És a dir, amb això tindríem els arquetips de la diabetis. No són representants, però són els arquetips. No, els representants dels pacients són les associacions de pacients. Això és un altre mantra que es posa sobre la taula. No? Home, d'associacions de pacients n'hi ha de molt bones, de bones i de no tan bones. Però sobretot hi ha una pregunta, no? De dir, quantes persones amb diabetis hi ha a Catalunya? 500.000, més o menys, no les he comptat totes. Quantes persones estan associades? 3%, no és política. Per tant, és bona l'associació de persones, molt bona, treballen molt bé, tenen molt de seny, jo crec que han treballat molt,
Però no hem de confondre la qualitat d'un grup de gent, de persones que tenen una malaltia, amb la representativitat. Hipertensió arterial pulmonar, una malaltia greu del pulmó, hi ha uns 400 pacients que tenen aquesta malaltia a Catalunya. Sabeu quantes associacions hi ha? 4. Per tant, tot això obliga que fem, ho repensem sense radicalitat, sense dir que aquest és bo, aquest és dolent, però jo repetiré matxaconament aquelles idees que us deia al començament, de dir no fem suposicions, més val veure borrós que no veure-hi res, i passem a l'acció. No? I amb la mesura de l'experiència del pacient va una mica per aquí. Nosaltres, per exemple, ens en vam sortir molt, i aquí ho vam fer, veieu aquí a la Marga, el Jordi Vilardell i jo mateix, que ens vam plantejar, diguem, de reordenar i refer la web de l'hospital, el portal de l'hospital. Com ho fem? I ho vam preguntar als pacients, i els pacients ens van donar recomanacions molt sensates. No? Van dir que en un portal del clínic volien que la informació anés signada, volien saber qui explica això. Els pacients van dir que els interessaven molt els testimonis de pacients, volien testimonis, no? Volien eines pràctiques, volien interacció, i sobretot volien que traduïssim les notícies. S'ha descobert un anticòs monoclonal que cura el Parkinson. És cert, cura el Parkinson amb ratolins, és molt probable que a la pràctica clínica això sigui efectiu d'aquí 25 anys. Això és rellevant, això ens ho demanaven els malalts. Després, si entreu, veureu que a la pàgina web, modestament, hem intentat adaptar-nos al que deien els malalts. Hem posat molt pes, i a la primera plana surten els testimonis de pacients, i hem posat molt de pes amb la signatura, és a dir, identifiquen aquesta informació qui la posa, una persona de carn i ossos. Tenim camí per córrer, la interactivitat encara no la fem prou bé o la fem bastant malament, i hem de millorar bastants espais, eh? Però l'origen és que hem preguntat, vam fer dos grups focals amb uns pacients molt aguts que havien tingut un contacte a l'hospital amb malaltia molt aguda i uns pacients amb malalties cròniques, és senzill. Hem fet grups focals triats a l'atzar. És a dir, quan fem grups focals tenim biaixos perquè posem malalts que són coneguts, que tenen moltes ganes de participar, i aquí vam fer un salt al buit i ens vam tirar a la piscina i vam cridar pacients a l'atzar. L'únic criteri és que visquessin al voltant de l'hospital per no cridar per error un pacient de Tortosa i que el fessin venir cap aquí. No? Èxit total. No? Aprens moltes coses i aprens sobretot que la primera frase no és important. Els malalts tots diuen estem molt contents del clínic, però quan diuen aquest però és quan comença l'interès. Si et quedes només amb la primera frase, no té interès. Però quan comencen amb el però, aquest però sí que és interessant. I aquest però és el que comença a desgranar una colla de coses i ens diuen, per exemple, que la relació amb els àmbits assistencials és millorable. Ens diuen que l'accés als professionals després de l'alta no és fàcil. Ens diuen que l'espera per disponibilitat de llit d'urgències a vegades és feixuga. I estan molt contents amb l'hospital. I que diu que se senten escoltats, que el tracte és bo, la participació en la presa de decisions és bona, però aprens coses. Aprens coses en les quals tu pots millorar des d'un punt de vista pràctic. I a lo millor pots fer coses molt petites, molt simples, però preguntant has après què és el que tu pots fer amb aquests pacients. No? I aquest és un instrument realment interessant, no? Que és la cadira. I és una tecnologia relativament barata. En general, si la tries bé, és còmoda. N'hi ha algunes que no, eh? Però si la tries bé, és còmoda. I jo crec que està infrautilitzada, no? És una tecnologia que no es fa servir d'una manera exhaustiva i tal com us he comentat abans, amb aquesta cadira pots arribar a aprendre la narrativa, no? La narrativa és molt important. No és el mateix una anècdota que una narració, no? Una narració, aquest article és molt maco. Si teniu ocasió, baixeu-lo perquè explica com una noia embarassada va tenir una criatura en un hospital i que acompanyada pel seu marit i explica tota la narrativa del que va passar. No? La narrativa és molt important, no? I òbviament una anècdota no permet establir relacions de causalitat, però necessitem estímuls, necessitem triggers per investigar una mica més. Necessitem estímuls perquè, hosti, vols dir que aquí passa alguna cosa? Vols dir que aquí no va bé? Això ens ho dona la narrativa, no ens ho dona en una enquesta, no ens ho dona... És a dir, la narrativa, perdre el temps o invertir temps
parlant en general, sense un objectiu concret, et dona molta, molta informació. Després podem fer moltes coses, no? Hi ha tecnologies del root cause analysis, podem mirar, hi ha tota tecnologia que ho podem fer, eh? Però hi ha una altra cosa que és bastant senzilla, que és els professionals malalts, no? Aquest és el meu amic Albert Jovell, que es va morir fa un parell d'anys, i explicava que ell havia fet dues carreres, no? La vertical i l'horitzontal, és a dir, la vertical amb bata blanca i l'horitzontal com a pacient, no? I ell acceptava que no el curessin, però que sí que el cuidessin, no? I que l'atenció era molt important. I escoltar els professionals malalts és molt important. Sabeu quina és la primera pregunta que s'hauria de fer quan hi ha un professional malalt i vols veure com és la seva experiència? Us acudeix la primera pregunta que hauríem de fer. A quin hospital t'han atès, el teu o amb un altre? Perquè si t'han atès al teu hospital, l'experiència és important, però no és igual. Pots tenir experiències d'emocions, però hi ha molts biaixos. Però en qualsevol cas, el segon, demà passat, veureu que una de les persones que intervé en el tema de comunicació és un metge que ha estat molt malalt. Bueno, molt malalt, i ha estat mort i ha tornat quasi, no? I per tant, és molt important aquest punt de vista, amb matisos, eh? Però és una informació que la tenim. No heu acompanyat mai a un parent que s'ha mort a l'hospital? Segur que tots ens hi hem trobat, no? I hem après coses d'això, les hem transmès, hem buscat canals perquè aquestes experiències puguin, amb tots els biaixos, amb tots els matisos, però ho heu provat. Bé, normalment, quan haig de venir per alguna malaltia, normalment procuro evitar de dir que sóc metge i que no. I amb això, bueno, després us explicaré alguna anècdota. Però dic que és molt interessant entrar d'observador i veure com està el pati, no? És molt interessant. I a consultes no dir que ets de la casa, per exemple, no? És extraordinàriament interessant veure això. És aquesta part de la informació que tenim i que no utilitzem. Molta informació la tenim a l'abast. I no, jo crec que la infrautilitzem. I amb aquesta idea de la cadira, l'any passat em vaig dedicar a fer entrevistes a pacients amb càncer de pulmó, alguns d'ells operats, altres no operats, i van sortir coses molt interessants, no? Qui informa? El pacient diu, me parece que era un estudiante. Gairebé segur que no el va informar un estudiant. Però si no et presentes, el pacient no ho sap. Perquè, esclar, els residents fan una cara de joves, però semblen criatures, eh? És la que duria fer jo el segle passat, oi? Però que si tu no expliques qui ets, si no expliques quina funció fas, el pacient el que no li expliques s'ho inventa. Tots ho fem, eh? Quan una cosa no te l'expliquen, te la inventes. I d'alguna manera a mi m'ha format un estudiant, no? Un altre se'n va assabentar perquè el van enviar a l'anestesista i va veure sospecha de càncer de pulmó en el paper escrit, no li havien dit res encara, no? Diu, bueno, a mi ja m'ho semblava, eh? Jo ja, perquè evidentment ja li semblava. És interessant totes aquestes coses, no? El temps pel pacient no és el nostre temps. Li demanarem un TAC urgent que li faran a finals de la setmana entrant. Ostres, per nosaltres és un èxit, perquè un TAC normal potser triga 15 dies i fer-lo a finals de setmana va bé, no? Però pel pacient això no quadra, no? Malgrat tot, malgrat aquestes coses, és que malgrat tot, eh? Malgrat els malalts se'n refien de nosaltres. I la confiança en aquests malalts és molt important. I arriba a un extrem, jo crec que aquest és el punt més important, per mi la lliçó més important de les entrevistes, és que tres malalts que van anar al quiròfan em van dir que els saladors eren molt amables. I això, el missatge és que tots som cuidadors. És a dir, el missatge de quan parlem de l'experiència del pacient és que això no és un problema d'uns que s'especialitzen en aquest tema, com el que és el responsable de docència. Doncs aquest és el que munta els cursos i la formació dels residents i no sé què. Quan parlem de l'experiència del pacient, tots som cuidadors. I aquest jo crec que és un missatge molt important. I hem de donar resposta als problemes urgents. I a vegades problemes que no en fem cas. Una pacient, escolta, quan em van donar l'alta va semblar com si el nòvio m'hagués deixat. I que de vegades hi ha processos assistencials que per nosaltres són molt naturals, que han de ser així, el pacient se n'ha d'anar a casa, és a dir, no han de fer aquí un balneari, però vull dir que segurament requeririen un abordatge diferent, perquè des de la perspectiva del pacient això és molt important. No? I aquest Yul Chulhan, sempre ho dic malament, diu que hi haurà una professió molt important, no? Que és la d'oyente. És a dir, moltes de les coses, molta de l'experiència del pacient, moltes de les males experiències del pacient es resolen escoltant.
es resolen que algú t'escolti, que algú et faci cas i que t'escolti d'una manera més o menys empàtica. No? Podem estar de moda, és a dir, ara si no dius alguna paraula, per exemple, shadowing, direm que nosaltres per avaluar l'experiència del pacient hem fet shadowing i ens quedem tan amples, no? I això dona un cert... Vull dir, el shadowing és tan senzill com acompanyar algú, fer que t'acompanyi algú que no sigui del sistema sanitari, que no sigui professional sanitari i que interactuï d'una manera poc intrusiva per veure què és el que, com et va, no? I això ho vam fer amb els malalts amb dísnia. Vam agafar els pneumòlegs i els hi van dir col·legues meus, jo sóc pneumòleg, vull dir que la crítica la faig corporativa. Escolta, per tractar els malalts que s'ofeguen molt, què és el que s'ha de fer? Unanimitat, broncodilatador, suport psicològic, activitat física. I què feu, broncodilatadors? Unànim. No? Ara, tothom ho sap, que promoure l'activitat física, programes de rehabilitació va bé, que hi ha un component psicològic important amb els mals que s'ofeguen, però ningú no ho fa. Ningú no ho fa. I llavors, fent això del shadowing, gent que són dissenyadors del món del disseny, d'una empresa que es diu Fuelfor, van seguir els pacients a casa, els van acompanyar i van parlar amb ells, van interactuar i van veure coses interessants. Això, pels que no ho sabeu, és una bombona d'oxigen líquid. Aquesta senyora rep oxigen, però a més li agrada el vi blanc i el Winston. És a dir, aquesta perspectiva no la tenim des de la consulta. Aquesta perspectiva només la tenim, avaluem l'experiència del pacient quan anem a casa. Ens en vam adonar que aquest pacient era molt poc competent per cuidar-se amb ell, però la dona ho era molt. I vam trobar que aquest pacient era molt competent per cuidar-se ell mateix i la dona no ho era tant. I per tant vam arribar a la conclusió que segurament allò que interessa és la parella. Allò que interessa és el resultat de la parella. Per tenir una cura adequada d'un pacient, la combinació de tots dos ha de ser òptima, amb la fórmula que trobem més idònia. Tot això ho veus quan vas a casa dels pacients. I l'esquema proposat era dir, escolti'm, nosaltres, quan abordem l'atenció als malalts amb dísnia, segurament ens hem d'ocupar d'apartats diferents. Hi ha un paquet d'atencions que li diem calma, que és què hem de fer quan el pacient té una crisi de dísnia quotidiana o què hem de fer quan el pacient té una dísnia que el porta a l'hospital. Segurament, per fer això, l'hem hagut de preparar i hem hagut de fer servir una certa tecnologia. I quan no ens n'hem sortit, el malalt entra a l'hospital, l'hem d'atendre amb una via determinada i sobretot hem de fer un programa REACT que el tornis a col·locar a la seva situació que estava abans de l'ingrés. I per tant aquí comencem a obrir portes a tractar els pacients amb dísnia en funció de necessitats i no en funció de què s'ofega i prou. I que en cada moment s'ha de fer una cosa diferent. Anem en aquell esquema d'avaluació, no? En aquell esquema d'avaluació, heu vist que hem repassat el tema una mica els ups focals, ho farem demà amb més intensitat, el shadowing, però algú de vosaltres aniria a un hotel que el TripAdvisor us diu que és un desastre, que això no hi ha manera, que hi ha soroll, que és brut, que no sé què, segurament no hi aniríeu, doncs hi ha una web que es diu Yelp, que informa d'aquestes coses referent a hospitals. A hospitals de Nova York, que et diu el metge era fantàstic, el metge era horrorós, no tenia compassió, no feia no sé què. No? És a dir, per tant, això existeix. I això, la Imma Grau demà ens haurà d'explicar més coses al voltant de la seva, però això existeix i això és l'experiència del pacient. Això formaria part d'una de les experiències del pacient que tenim a la xarxa i que potencialment podem utilitzar. I una revista seriosa com el Health Affairs es va dedicar a analitzar aquestes opinions dels pacients a la web Yelp i les va comparar amb les opinions que tenien els pacients a partir d'una enquesta que es diu HACCAPS, una enquesta que fan el Medicare per avaluar l'experiència dels pacients que han ingressat. Van comparar les dues coses i van veure que hi havia una correlació molt bona. I amb això, ja em perdonareu, no dic que s'hagi de substituir les enquestes per les visites a les pàgines web. Ho dic perquè hi ha informació molt diversa. Però sobretot tenim una font d'informació per el que en el món digital es diu la llarga cua. Hi ha situacions molt poc freqüents però que són molt rellevants o potencialment molt rellevants. Si nosaltres les estudiem amb entrevistes o amb enquestes és possible que no trobem aquestes coses poc rellevants, poc freqüents, però en canvi són molt rellevants o potencialment molt rellevants. Per tant,
Si fem servir múltiples fonts d'anàlisi, és probable que ens en sortim i que identifiquem d'una manera millor l'experiència del pacient. Esteu gaire cansats, no? No? Podeu marxar, eh? I ara us proposo explicar-vos una batallita. És totalment inventada, eh? Podeu... Totalment inventada. No, no té res a veure amb la realitat. Però a veure què us sembla i és una mica una manera de començar una mica de debat el que voleu, no? Hi ha una noia que es... Li he posat Àurea, que viu en un poble que es diu Vent del Cim, que és un poble imaginari, que té dos bessons de 6 anys, no té cap malaltia prèvia, no fuma, camina cada dia i fa traduccions a casa. I aquesta noia, de cop i volta, a les 8 del matí, té nàusees, té 4 o 5 posicions diarreiques, té esgarrifances i té sensació d'hipotímica. Està molt marejada, cada vegada ho està més, i la seva germana, que no viu amb ella, però que viu a la vora, truca al CAP perquè la vagin a veure a casa, perquè no es veu amb cor de sortir, perquè està marejada i no pot sortir. A les 10 del matí la traslladen a l'Hospital de Sant Trencat, un altre hospital imaginari que no existeix, i aquí hi veiem un gap, no? Què passa entre les 8:15 i les 10, no? La versió malèvola diu que li envien directament l'ambulància, això no passa mai, i algun familiar es fa càrrec dels bessons perquè no se'n va a aquest hospital. No? En aquest hospital de Sant Trencat la visiten, li fan una analítica i li demanen un tac abdominal, i que d'alguna manera aquesta visita desencadena tota una colla de coses. A les 11:45 diuen que molt ràpidament li fan el tac abdominal. Laura continua vomitant, veu que la traslladen al TAC però no li expliquen que la traslladen al TAC, bé, tampoc passa mai. I a les 13:25 un metge veu una imatge dubtosa al pàncreas, Laura continua vomitant, no troba el mòbil i la traslladen a un hospital de tercer nivell, que és l'Hospital de la Santíssima Llum, que com el seu nom indica, doncs, il·luminarà tot aquest procés assistencial tan complicat i complex. No? L'únic problema és que està a 140 quilòmetres, la traslladen amb ambulància i se'n va cap a l'hospital. No? Quan arriba a l'hospital ja no està tan marejada, ja no té nàusees, no han dit res a la germana, però la germana està amb els bessons, i quan arriba a l'hospital, naturalment li demanen un altre tac abdominal, no? És a dir, que això tampoc passa mai. Aquest tac abdominal li fan a les 8 del vespre, pràcticament, no li expliquen què és el que ha de fer, i finalment, a les 10 de la nit, la germana truca al metge, li diu que hi van sopar juntes les dues germanes i que ella i els seus fills avui també han tingut símptomes intestinals i que d'alguna manera, però que tota la família ha estat una mica en descomposició, i s'acaba una mica, la història clínica es completa i tenim dos tacs abdominals que a les 11 de la nit a l'Àurea aquesta noia li dona una molt bona notícia, li diuen que el tac és normal, ella es troba molt bé, es troba pràcticament normal, ha passat tot aquest tràngol i li asseguren que no té apendicitis, que deu ser un virus o una intoxicació alimentària. Lo de l'apendicitis ella ja ho sabia, perquè la van operar quan tenia 8 anys i per tant és una informació que no és rellevant, no, en aquest cas. I finalment, després de tota aquesta especulació, bones notícies, li donen l'alta, està sola de tornar a casa i clar, no la poden tornar a l'ambulància perquè es troba molt bé, no? Està perfecta. En un cas com aquest, en un cas que és imaginari, podeu veure que no és real aquest cas, en un cas com aquest, explicat a l'americana, van anar a parlar amb la pacient i els va manifestar que estava molt agraïda als magnífics metges que la van atendre. No? El conjunt, al final de tot, és que bé. No? Però està sola i ha de tornar a casa i no la poden retornar en ambulància, no? 140 quilòmetres.
Com veieu aquest cas irreal? Com ho abordaríeu? Després del que hem estat parlant fins ara, com l'abordaríeu, aquest cas? Mana? O sigui, dèieu més informació, no? Què més hauríem de fer aquí? I què hauria sigut? Per exemple, dir, escolti, la deixem a observació i veurem què passa. Una opció seria dir-li, la deixem a observació i mirem què passa, i una altra és anar cap allà, no? Què més posaríeu? Entendre el context familiar. Què més faríeu? Molt bé, què més? Explicar-li la teva sospita diagnòstica, perquè si haguéssim dit, estem mirant que tens una diabetes, hi ha una... Va ser difícil, haguéssim dit, no? Ja m'ho he parat, no? Si hi ha un problema d'història clínica, no? Què més suggeriria, això? Que hagués acompanyat. Molt bé. Se us acudeix alguna cosa més? Si ara aquí dependria de quin barret portéssiu, no? Si vosaltres porteu un barret d'atenció a l'usuari d'aquells llocs concrets, algunes d'aquestes preguntes serien útils. Si portéssiu el barret de gestor d'un àmbit sanitari, segurament hi hauria alguna altra pregunta a fer-se a banda d'aquestes. Passa sovint això? És a dir, és una anècdota perquè aquell dia tots els astres s'han ajuntat o no? Passa sovint. Dos, algú ha explicat als metges que han atès en aquesta persona tot el que ha passat? Tres, algú li ha preguntat de tot aquest recorregut quin és el punt més dolorós? O sigui, amb això el que hem fet és el que també, si busquem, voleu buscar paraulotes, trobareu que tot això... Els consultors li diuen patient journey, no? I d'alguna manera hem estat descrivint, heu estat descrivint el recorregut d'aquesta pacient. Però quins són els punts més dolorosos per aquesta pacient? L'hauríem de preguntar, no? I potser el punt més dolorós és el de no poder tornar a casa a les dues de la nit, no? No ho sé. El punt més dolorós pot ser, com dèieu, haver d'anar sola. El punt més dolorós és no portar el mòbil o no trobar-lo, no? És a dir, que aquí també sovint fem suposicions i quan volem arreglar un procés fem moltes suposicions i hauríem d'entendre des de quina perspectiva ens ho mirem, canvia molt la perspectiva. Aquí segur, bueno, en aquest cas seguríssim, no s'ha donat feedback als professionals, no s'ha explicat un cas d'aquest tipus
I això seria molt important, perquè dèiem allò del sofriment organitzatiu que és evitable. Però per evitar-lo primer ho has d'entendre. Primer has de comprendre què és el que passa. I algú hauria d'haver explicat, escolta, ha passat aquest cas, aquí no anem a culpabilitzar ningú. No és culpa de la primària, ni de l'ambulància, ni de l'hospital petit, ni del gran. No és aquest el tema. El tema és aquest journey, aquest viatge d'aquesta pacient ha plantejat aquests problemes. Com ho abordem, això? N'hi ha algun que no és evitable. Escolta'm, un cop agafada aquesta via, és molt difícil descartar-ho i ha d'anar a l'hospital a 140 quilòmetres. D'acord? Doncs cap problema. Però n'estem segurs? Ens ho hem plantejat d'una altra manera? Hem preguntat als pacients? Hem preguntat no només què vol fer o què no vol fer, sinó a posteriori on són els punts dolorosos? Això ens pot donar molta informació. Ens pot donar molta informació per focalitzar-nos allò que interessa al pacient i en altres coses. Jo per anar acabant i per resumir, diria, home, a mi em sembla que amb tot això de l'experiència del pacient hi hauria dos elements, de la participació en parlarem demà, però amb l'experiència del pacient hi hauria un cercle virtuós que hauríem d'abordar, no? Un cercle virtuós que jo l'especifico amb aquestes quatre idees, no? Quan parlem de l'experiència del pacient, primer hem de comprendre. És imprescindible comprendre. Hem d'entendre què és allò que passa. Després hem d'explorar. Hem de veure quina és la magnitud d'això. Hem d'experimentar, hem de veure què podem canviar i al final hem d'avaluar. A la sessió de després, la Marga ens explicarà aquest mateix esquema, com l'hem utilitzat en un cas pràctic, però comprendre és molt important, no? Aquí hi ha un dossier interessant que es pot baixar del diari Ara, que el Ferran Adrià explica aquesta idea de comprendre, no? I diu una cosa molt interessant, que per comprendre s'ha de connectar coneixement. És a dir, un criteri per poder comprendre segurament és que sortim del nostre àmbit purament de coneixement tècnic i intentem connectar coneixement. El connectar coneixement pot ser des de treball social, pot ser des d'antropòlegs, pot ser des de... jo no ho sé, és igual. Associacions de pacients, per què no? Aquest és un element, jo crec que molt important, no? Hem d'explorar, no? Hem d'explorar quin és l'impacte, quina és la magnitud, quina és la rellevància i triar és trair, eh? És a dir, quan anem per aquest camí hem de decidir si anem a la dreta o a l'esquerra. Però això només es pot fer explorant. La idea d'explorar vol dir que jo he detectat unes banderes vermelles i he detectat alguns signes d'alarma. I per tant, ara exploraré una mica més de profunditat. Amb quines eines, les que tingui, les que pugui, les que em vagin bé, és igual. Però aquest concepte d'explorar no només és el concepte de comprendre, sinó que hem d'anar una mica més enllà, no? Jo crec que el tema d'experimentar és molt important. Experimentar és molt important. Aquest és l'article que us deia de l'Àngela Coulter, que diu que recollir dades segurament no és ètic si no pensem fer res. I que tota aquesta recol·lecció de dades ens ha de portar a l'acció. Insisteixo, molt petita, potser només podem fer una cosa molt senzilla, però hem de poder dir, hem preguntat als pacients, hem pensat que això té sentit i hem actuat d'una manera determinada, no? I això la gent de la Maia ho explica molt bé, perquè el problema no és la innovació en ciència. En aquests moments no tenim problemes tècnics o no tenim greus problemes tècnics. O les innovacions tècniques no necessàriament o a curt termini provocaran grans canvis. Allò que provocarà canvis és en la manera d'oferir els serveis. La manera d'oferir els serveis és l'element clau per innovar en aquests moments. I aquesta manera d'oferir els serveis s'ha de fer perspectiva del pacient, s'ha de fer tenint en compte les seves preferències, tenint en compte les necessitats no cobertes, tenint en compte la sostenibilitat del sistema. I la Mayo Clinic suggereix fer un abordatge de pensar en gran, hem de tenir un marc ambiciós i molt gran, començar petit i anar molt de pressa. És exactament el contrari del que solem fer a casa nostra. Si a casa nostra solem pensar en petit, solem començar en gran i anem lents, anem amb una lentitud geològica. I això no va bé. És a dir, insisteixo, la perfecció ens paralitza. És a dir, pensem en petit, pensem que la solució és posar
un metge o una infermera no sé on, i llavors triguem la tira a posar-lo, i a sobre no ho avaluem. És un canvi, jo crec que realment significatiu amb l'abordatge que fem, no? I hem d'avaluar amb precisió, de fotografia macro, és a dir, molt a la vora, hem d'avaluar tan precisament com puguem per veure i poder contar una colla de coses, no? I tenim eines per avaluar, tenim conceptes, és a dir, l'OCDE està promovent aquest programa a París. Sabeu que l'OCDE cada any treu indicadors de Health at a Glance que posen nombre de metges, nombre d'infermeres, nombre de cesàries, mortalitat, etc. No? Aquests indicadors són extraordinàriament importants i l'OCDE diu que són molt importants per avaluar la situació d'un sistema sanitari. Però si volem avaluar l'experiència del pacient amb l'eina que nosaltres vulguem, és igual, hi ha criteris, elements que són molt útils per avaluar. La gestió del temps. És a dir, tot el quadre aquest que us he explicat, del Sant Trencat i tota aquesta història, la gestió del temps és clarament millorable. La perspectiva del temps des d'un desplaçament a l'altre dels TACs des del punt de vista dels professionals és molt diferent a la del pacient. Totalment diferent. No s'assemblen en res. I això és millorable. La gestió del temps és quantificable. La gestió del temps des de la perspectiva del pacient és quantificable. I és una pregunta que pot ser rellevant. I ens pot il·lustrar. Quan parlàvem amb els pacients amb càncer de pulmó, jo els insistia molt sobre el temps d'espera a consultes. Però si insisteixes molt sobre aquest tema, ja ho sé que perdré el matí. Jo ja ho sé que el perdré. A mi el que em preocupa és no conèixer el metge que em visitarà. I una malalta em va arribar a dir que el metge que em va visitar l'últim dia era molt simpàtic. La llàstima és que no el tornaré a veure. Perquè hi ha canvis. I en canvi la gestió del temps et diu, miri, jo ho entenc, és molt empipador haver-se d'esperar, però un senyor em va dir, jo em vaig posar a plorar un dia a la consulta de la doctora i li vaig desmuntar l'horari. Per tant, un dia per un altre. Si ens equivoquem de suposar, una altra vegada fer suposicions, que lo important és el temps d'espera, potser ens equivoquem, el coll d'ampolla no està aquí. La qual cosa no vol dir que no haguem de vigilar el temps d'espera, d'acord? La participació en la presa de decisions, ja ho heu dit abans vosaltres quan dèiem coses, la participació s'hi vol, però has de deixar la porta oberta, has de minimitzar la simetria entre el professional i el pacient. Hi ha maneres de fer-ho, la informació ha de ser comprensible, això és avaluable. És avaluable si la informació que donem és comprensible. L'accessibilitat als professionals. Hi ha un concepte molt important que és la navegació a través del sistema. Com costa de navegar a través del sistema? Si ara agafem el telèfon i diem que trucarem a un doctor tal o una infermera tal de l'hospital de no sé què, no sabem el telèfon directe, pot ser un calvari, no? A l'hospital que treballava abans es va donar una anècdota molt important, molt divertida. Les unitats d'hospitalització eren rodones, jo estava al mig de la unitat, truquen per telèfon, estava allò, i truquen per telèfon, i hi havia una persona que agafa el telèfon, diu, Tosca Carrabill, diu, no treballa aquí, i penja. És a dir, estava davant, estava allà, en presència física. És a dir, a vegades pot ser molt difícil localitzar algú als hospitals. La preparació de les transicions forma part d'aquests problemes que tenen els pacients. La participació no només en allò que t'afecta a tu, sinó en el disseny de serveis. És molt important. I preguntes com a fins a quin punt recomanaries aquest servei a un familiar o un amic. És a dir, per tant, tot això són idees, aquí no sorgeixen indicadors, però només vull dir que hi ha possibilitat de buscar indicadors i de treballar perquè l'experiència del pacient sigui avaluable. I per dues diapos per acabar, no? Comprendre, per comprendre heu de fer servir fonts múltiples. Per explorar també heu de fer servir múltiples instruments. Per experimentar heu de fer prototips. No ho havia dit fins ara, però sobretot no feu més estudis pilots. I els estudis pilots sempre surten bé. És a dir, posem totes les energies, tothom té molt d'interès, sempre hi ha un resident que vol fer la tesi, és a dir, surten sempre bé. Després parlarem una mica de la idea de prototip per reforçar això, però que experimentar vol dir fer-ho amb el que teniu, amb les circumstàncies reals. No podrem millorar l'experiència del pacient si tot ho basem en l'excepcionalitat, si tot ho basem en que tenim unes eines molt especials que les aplicarem aquí. I després avaluar, sobretot des de la perspectiva del pacient. La perspectiva del pacient és la que comentàvem abans, no? De dir, escolti'm, aquesta perspectiva del pacient s'aprèn preguntant, no s'aprèn suposant, no?
I els tres missatges que repetirem al llarg d'aquests dos o tres dies, no feu suposicions. Ara ja us ho he dit, que el de l'aigua era jo, no era la meva dona, ja ha quedat clar. Penseu en aquesta idea de veure-hi borrós. És a dir, això és darwinià, és del Charles Darwin, no? Diu, un animal que veu borrós caça més feres que un animal que no hi veu gens. I aquesta és una idea molt darwiniana, però que ens allunya una mica de la paràlisi per la perfecció. Normalment, si una cosa no té tots els requisits i funciona, no l'apliquem. I això és dolent, perquè no provem, no experimentem, no tenim feedback d'aquestes coses que fem. I la tercera és la claqueta del cine, no? És a dir, hem d'estar enfocats a l'acció perquè és l'única cosa que ens redimeix, Vull dir, actuar és el que ens redimeix, el no fer res hauria d'estar molt, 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 molt penalitzat. Molt bé, jo ho deixo aquí. Tenim 4 o 5 minuts per si voleu fer alguna pregunta. Em sembla que a dos quarts hi ha coffee, oi? Si voleu fer alguna pregunta, crítiques...